L'accident ha ocorregut després d'una maniobra una mica estranya. El conductor ha realitzat un gir sobtat per entrar al pont i després d'enderrocar una barana, el cotxe ha caigut finalment al mar. Ràpidament, dos cambrers d'un restaurant en del davant s'han llançat a l'aigua per poder socórrer l'ocupant, que tanmateix ha sortit sol del cotxe quan s'enfonsava dins l'aigua. Poc després, un camió grua ha procedit a treure el vehicle del fons del mar. Ha estat justament aquí, en el port de Ciutadella, en aquest pont, on el cotxe ha tingut l'accident, ha ferit primer en aquella vorera i després s'ha desplaçat aquí. Han enderrocat una barana i el cotxe ha caigut a la mà. Ràpidament s'hi han tirat dos cambrers, però per sort el conductor no té lesions greus. Sí, porque el coche estaba volcado y se iba hundiendo y bueno, sabíamos que había por lo menos una persona dentro y bueno, es lo que te sale, ¿no? ¿La había rescatado? Bueno, no, por suerte salió él solo. Cuando llevábamos ahí estábamos viendo cómo poder sacarlo y consiguió salir él solo, menos mal porque el agua estaba un poco turbia, ¿no? Sin lesiones graves, ¿no? No, sí, estaba un poco así aquí, pero creo de los cristales o algo así, por suerte ha ido todo bien. El conductor, de 36 anys i natural de Maó, encara que domiciliat a Ciutadella, no ha tingut lesions greus, a pesar d'haver estat traslladat al centre de salut del Canal Salat. En el primer control d'alcoholèmia, practicat per la policia local, el conductor havia donat positiu en 0,58.